Molt bé, benvinguts de nou a la represa d'aquesta jornada. Ara tindrem l'ocasió de veure les visions de diferents ponents que tenen aproximacions i funcions diferents respecte als conflictes d'interès i la seva gestió. En primer lloc, els presentaré el Xavier Morovàs, actualment és el secretari general del Parlament de Catalunya. Té una llarga trajectòria com a lletrat d'aquest Parlament i també des del 2000 havia estat el director de Govern Interior. Actualment el vam convidar en aquesta taula perquè, com ha dit la presidenta en la inauguració de la jornada, l'any passat, al juliol, es va aprovar aquest Codi de Conducta dels diputats i diputades del Parlament. Aquest Codi de Conducta té un títol i diversos articles específicament destinats a la regulació dels conflictes d'interès i ens semblava que era una oportunitat molt interessant d'obrir el debat d'aquesta taula coneixent l'experiència de regular aquest aspecte i, a més, conscients que actualment hi ha en tràmit una proposició de llei sobre la inelegibilitat, les incompatibilitats i els conflictes d'interès, que potser també té l'oportunitat de comentar-nos en quin estat està d'avenç. Sense més preliminars, endavant. Bon dia a tothom. Primer de tot, voldria agrair a l'Oficina Antifrau la invitació a participar en aquesta taula rodona relativa a un tema, el debat del qual no sols és interessant des del punt de vista acadèmic, sinó que és necessari socialment i útil políticament. Alhora, també voldria disculpar-me anticipadament amb els organitzadors i amb els assistents si no m'ajusto estrictament a l'encàrrec formulat, una exposició sobre l'experiència en el si del Parlament i el seu contrast amb les recomanacions de l'Oficina Antifrau en el seu informe sobre la gestió dels conflictes d'interès. I no ho faré per caprici, sinó perquè l'experiència pràctica ha estat molt limitada per les raons que exposaré. Explicaré, en canvi, la regulació aprovada en els seus trets més significatius amb alguna referència a la regulació en l'àmbit de l'administració de la Generalitat, escasses tenint en compte la brevetat del temps disponible. Què ha fet el Parlament en aquest àmbit? Ha desenvolupat una primera fase regulatòria d'elaboració del marc normatiu corresponent que conclou el 28 de juliol de 2016. Paral·lelament, ha posat en marxa el portal de transparència amb les corresponents adaptacions tècniques i organitzatives. D'acord amb la disposició final del Codi de Conducta, la Mesa resta facultada per a l'aplicació gradual del seu contingut i, en conseqüència, atès que aquest Codi de Conducta es va aprovar el 28 de juliol del 2016, ja tocant a les vacances d'estiu, en realitat es va començar a treballar en l'aplicació de part dels continguts del Codi de Conducta durant el darrer trimestre del 2016. I la prioritat inicial ha estat la posada en marxa del registre de grups d'interès i l'agenda dels parlamentaris, l'agenda pública dels parlamentaris. Durant tot aquest darrer trimestre del 2016, els serveis del Parlament, seguint les directrius, les instruccions de la Mesa, han preparat la posada en marxa d'aquest registre amb dificultats que ens hem trobat sobre la marxa tant d'ordre tècnic com organitzatiu. Finalment, aquest mes de febrer ja ha entrat en funcionament. Paral·lelament, les dues coses, registre de grups d'interès i agenda pública dels parlamentaris. El següent paquet de mesures previstes en el Codi de Conducta que entrarà en preparació a la seva implantació serà precisament la gestió dels conflictes d'interessos. I això s'iniciarà de seguida, immediatament, probablement a principis del mes de març. A la vista del que he comentat, centraré el que en resti de temps en exposar breument les característiques de la regulació parlamentària dels conflictes d'interès. La regulació dels conflictes d'interès en l'àmbit del Parlament s'ha d'emmarcar
en la reforma del reglament del Parlament provocada per la llei 19/2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Aquesta llei, que no regula pròpiament els conflictes d'interès, tot i que s'hi refereix incidentalment, obliga el Parlament a adaptar el seu reglament a les novetats que introdueix la llei, segons determina la disposició addicional 5ª, i obliga a fer-ho abans de l'entrada en vigor de la llei, abans de l'1 de juliol. Seguint aquest manament, el Parlament modificaria el seu reglament i introduiria dins d'aquesta modificació un principi de regulació dels conflictes d'interès. Tot i que la disposició addicional 5ª de la llei no s'hi refereix als conflictes d'interès. Enumera tot un seguit d'aspectes, de possibles continguts d'aquesta reforma del reglament del Parlament, però concretament els conflictes d'interès no hi apareixen. Ara bé, això no és obstacle perquè la reforma del reglament els inclogués, perquè el reglament disposa d'autonomia organitzativa i autonomia normativa, d'acord amb l'article 58 de l'Estatut d'Autonomia, per adoptar una regulació com aquesta. Precisament és un dels àmbits que seria característic de la matèria reservada del reglament del Parlament, la regulació de l'organització i funcionament de la cambra. El reglament, per tant, la reforma del reglament, sense necessitat que la disposició addicional 5ª ho permetés, però seguint l'impuls que suposa aquesta, inclourà la regulació, un inici de regulació dels conflictes d'interès. Dic un inici perquè la regulació completa estarà en el Codi de Conducta i no serà fins que s'aprovi aquest que no podem tenir el marc normatiu complet. El Parlament seguirà amb això el camí que ja han emprès altres parlaments en l'àmbit europeu, encara que no una majoria, perquè en aquests moments, segons la meva informació, de 28 estats de la Unió Europea, només 11 parlaments disposen de codi de conducta, codi deontològic o una llei, en alguns casos no és un codi sinó una llei específica que reguli aquesta qüestió. També hi ha l'exemple important del Parlament Europeu, que ha estat un model de referència per a la regulació que hem fet nosaltres. També cal dir que el reglament del Parlament en aquest tema ha estat innovador en l'estat espanyol, ha estat pioner, perquè va ser el primer i no ha estat fins uns quants mesos més tard que algun altre Parlament, Canàries i La Rioja, han incorporat alguna regulació, però jo diria que menor, inclús en extensió, que la nostra, relativa a aquesta qüestió. Bé, què diuen el reglament i el Codi de Conducta a aquest respecte? El reglament del Parlament ho regula en el títol segon de l'Estatut dels Diputats, capítol segon, els deures dels diputats, els articles 14, 15 i 16. Regulen altres qüestions. El 16 està específicament dedicat al conflicte d'interessos. Ara bé, és una regulació que necessita desplegament. Per això calia completar-ho amb el Codi de Conducta. Una primera constatació que es pot fer en la regulació dels conflictes d'interessos en l'àmbit parlamentari és el diferent rang normatiu entre la regulació parlamentària i la regulació que ha fet l'executiu. En el cas del govern, això s'ha fet mitjançant un acord. Podríem considerar que té rang reglamentari, no es diu reglament, pròpiament dit, però per la forma podríem considerar que tindria un valor reglamentari, com a molt. En canvi, la regulació que ha fet el Parlament s'inclou en el reglament del Parlament, el qual té valor de llei. Valor de llei segons la jurisprudència constitucional. Amb les conseqüències que això té, tant
pel que fa a rigidesa de la regulació com pel règim impugnatori de la regulació feta. Per tant, la regulació que s'ha fet en el reglament serà més difícil d'impugnar que la que ha fet, en el seu cas, el Govern de la Generalitat. En principi, com he assenyalat, la regulació del Parlament és una regulació de principi, unes quantes normes que necessiten el desplegament que fa el Codi de Conducta. Se suposa que, d'acord amb aquesta primera valoració, el Codi de Conducta hauria de coincidir exactament amb el que diu el reglament. Però la veritat és que hi ha alguna diferència. I la primera diferència, i em sap greu dir-ho, és amb la definició del conflicte d'interessos. La definició que trobem que fa el reglament i la que fa el Codi de Conducta no coincideixen. Hi ha una possible, aparent contradicció. El reglament diu que hi ha conflicte d'interessos quan un diputat té un interès personal directe o indirecte que pot influir de manera inadequada en el compliment dels seus deures com a diputat de manera íntegra. És una definició molt semblant a la que té el Parlament Europeu. Com ja he dit abans, era un model de referència. I què diu el Codi de Conducta? Als efectes del que estableix aquest Codi de Conducta hi ha conflicte d'interessos si es dona un dels supòsits a què fa referència a l'article 15 i es pot deduir raonablement que pot condicionar l'exercici del càrrec parlamentari en perjudici de l'interès general. Ja apareix en el Codi de Conducta un element que no apareix en el reglament, el perjudici. No es tracta que hi hagi únicament una possibilitat de conflicte, sinó que aquest causi un perjudici. Aquesta contradicció no és possible, l'hem de salvar d'alguna manera. Per tant, hem d'entendre que quan el reglament diu que pot influir de manera adequada, en realitat incorpora aquesta noció de perjudici a la que es refereix el Codi de Conducta, que el que fa és precisar. El que es desprèn, en qualsevol cas, de les dues definicions és que el conflicte d'interessos és una situació, no un comportament. És la simple existència o presència. Es tracta, per tant, d'una regulació preventiva. És una possibilitat. Quan existeixen aquests interessos contradictoris amb l'interès general que incorpora la funció representativa? El reglament té una breu descripció, però amb això el Codi de Conducta, jo entenc que sense cap mena de contradicció, el que fa realment és especificar el que diu el reglament i detalla tots aquells possibles interessos personals que són susceptibles d'entrar en conflicte, en contradicció, amb l'interès general que se suposa comporta la funció representativa. Són interessos personals del diputat, a l'efecte del que estableix l'article 14, els interessos propis, els interessos del seu entorn familiar, incloent-hi el cònjuge o convivent, els interessos de les persones jurídiques, les entitats privades, les organitzacions, les plataformes o les xarxes socials amb les quals estigui vinculat per una relació laboral, professional o mercantil mentre exerceix el mandat, si es tracta d'una activitat compatible, o en els 3 anys anteriors a l'elecció, els interessos de les persones jurídiques, les entitats privades, les organitzacions, les plataformes o les xarxes socials amb les quals els familiars a què fa referència a la lletra B estan vinculats per una relació laboral o professional mentre exerceix el mandat en l'any anterior a l'elecció. Mentre exerceix el mandat o en l'any anterior a l'elecció. És una especificació bastant extensa, contempla vincles de tipus formal, no material. Vincle laboral, professional, mercantil. Laboral no cal que sigui temporal, és igual, o fix, laboral, qualsevol tipus de contracte laboral, professional, arrendament de serveis. Però clar, jo crec que això suposa l'existència d'un vincle formal. S'estén al cònjuge o parella, o parents fins a segon grau d'afinitat o consanguinitat,
hi ha una certa retroactivitat en els 3 anys anteriors i potser el que resulta per mi també significatiu és que no s'estén únicament a empreses o organitzacions privades amb ànim de lucre, sinó que fa una enumeració d'organitzacions molt extensa, la qual cosa també pot crear problemes a l'hora de l'aplicació. Plataformes o xarxes socials. Què vol dir xarxes socials? Vol dir el que s'entén a informàtica per xarxes socials? Això no crec que sigui això. Crec que es refereix a organitzacions informals o sense personalitat jurídica. Poden ser plataformes reivindicatives que es formen en un determinat moment per protestar o per reivindicar una actuació pública determinada. Bé, ho haurem de veure a la pràctica els casos que se'ns presenten. Com no exigeix l'ànim de lucre, doncs veurem els exemples possibles. Tot i així, aquesta amplitud de la llista no deixa de presentar ja dubtes d'entrada. Les administracions públiques, jo crec que no, perquè si no es diuen expressament no les hem d'incloure dintre d'aquest grup d'organitzacions. A més, tenim en compte que una part important dels diputats són càrrecs electes locals, amb la qual cosa és perfectament compatible, no? Crearia un problema. O sigui, els diputats no podrien intervenir quan hi haguessin interessos corresponents al seu municipi, comarca. No sembla que aquest sigui l'esperit de la regulació. Entenc que es refereix a altres organitzacions que no serveixen a l'interès general com les administracions públiques. El procediment que estableix el Codi de Conducta, i no, en canvi, el reglament, és senzill. El diputat ha de presentar una declaració dintre dels 2 mesos següents a la Constitució del Parlament i l'ha de mantenir actualitzada. Disposa d'1 mes per actualitzar-la. Aquesta declaració, el contingut detallat de la qual s'especifica en el Codi de Conducta, es presenta al Parlament i el Codi diu que hi ha un òrgan de supervisió, que és la mesa, però hi ha un altre òrgan, una comissió parlamentària, que és la Comissió de l'Estatut, que actuaria d'alguna manera com a òrgan d'assessorament, de manera similar als comitès d'ètica que es recomanen en les propostes de l'Oficina Antifrau, o les eines que recomana l'Oficina Antifrau. La Comissió de l'Estatut, que ja existeix en el reglament des del seu origen i s'ha encarregat des del primer moment d'examinar les incompatibilitats possibles dels diputats, em sembla la més adequada per l'experiència acumulada i pel seu objecte. Doncs bé, aquesta comissió és la que li correspon informar sobre les declaracions presentades i respondre a consultes al respecte. I qui decideix és la mesa. I la decisió de la mesa, en principi, entenc que és irrecurrible. Irrecurrible internament, perquè no tenim recursos interns. Hi ha una figura semblant a un recurs intern que es diu la petició de reconsideració en l'àmbit parlamentari, però no seria aplicable a aquest cas per altres situacions. I la mesa resol conseqüències de l'incompliment del Codi de Conducta amb la seva regulació a aquest respecte. Doncs el Codi de Conducta estableix que pot ser una infracció sancionable, que pot anar la sanció des de l'amonestació a la multa fins a 12.000 euros i també s'inclou la possibilitat de suspendre temporalment el diputat en les seves
funcions mentre no solventi la situació de conflicte d'interès. I hi ha un altre, per acabar, un altre tipus de conseqüència de l'existència d'un conflicte d'interès molt controvertida en dret comparat, que és si això implica el deure d'abstenir-se al diputat. En la majoria de parlaments no s'hi contempla aquest deure d'abstenció. Suposa que afecta el dret de vot. El que s'obliga és a declarar, però no impedeix al diputat votar en els assumptes en els que hi pogués tenir interès. En el nostre cas, el que diu el Codi de Conducta és que el diputat quedaria afectat en la seva funció quan es tracti de, si és la funció legislativa, quan es tracti de lleis singulars o lleis mesura. Però quan es tracti de lleis de caràcter general o que s'apliquen a col·lectius indeterminats, això no afecta el seu dret de vot. Haurem de veure el cas concret, tipus de llei molt específica, pel que sembla, que privaria d'aquest dret de vot. I no només en el cas de la funció legislativa, sinó que s'hi refereix a que en altres funcions dels parlamentaris, del Parlament, s'aplicarà el mateix criteri. No concreta, o sigui que hem de pensar. Es tracta de la funció pressupostària, la funció de control, la funció d'elecció de membres d'òrgans estatutaris podria estar afectada, també? Són preguntes que deixo pel debat, que em semblen interessants. Moltes gràcies, Xavier. A continuació, tinc l'honor de presentar la Flor María López Laguna, directora de l'Oficina de Conflictos de Intereses del Ministeri de Hacienda i Funció Pública. Porta en aquestes responsabilitats 10 anys, 10 anys, crec, i anteriorment havia estat també subdirectora general del règim d'incompatibilitats del Ministeri d'Administracions Públiques, per tant, una llarga trajectòria en la gestió d'aquest risc que avui ens ocupa. Quan ens vam posar en contacte amb ella per demanar-li si volia assistir com a ponent en aquesta jornada, li vam demanar que portés en aquesta rodona una mica la seva experiència d'aquests 10 anys al capdavant d'aquestes responsabilitats i també, si podia tenir en aquest breu temps de la seva intervenció l'ocasió de comentar algunes de les conclusions i recomanacions del nostre informe. Moltes gràcies, Lara. Moltes gràcies. Bon dia per tots. Senyor director de la Oficina Antifraus, Monsieur le Président de l'Autorité, sigo en castellano, autoridades todas, asistentes. En primer lugar, en nombre del Ministerio de Hacienda y la Secretaría de Estado de la Función Pública y, por supuesto, en el mío propio, queremos agradecer la invitación a este acto que es enriquecedor y necesario. Y, además, transmitir la enhorabuena por este magnífico documento preciso, serio y riguroso. Bien. Dicho lo cual, yo dirijo la Oficina de Conflictos de Intereses, que es un órgano que legalmente, por ley, tiene autoridad y autonomía plena. No podemos aceptar ningún tipo de criterio e instrucción de ninguna autoridad administrativa, de ninguna, lo cual además viene corroborado por el hecho de que todos somos funcionarios de carrera en esta unidad y que yo llevo ya muchísimos gobiernos de diferentes signos. Somos un órgano independiente. Dirigimos, gestionamos los conflictos de interés de empleados públicos y también de miembros del Gobierno y de altos cargos, todo en el ámbito de la Administración General del Estado. No obstante, yo creo que voy a explicar las mejoras que ha habido en estos años en cuanto a conflictos de intereses de altos cargos, porque hemos hecho 2 normas nuevas y que creo que es lo más importante. Hay 3 aspectos en los que quisiera incidir. En primer lugar, con estas leyes que hemos hecho últimamente, hemos establecido un sistema integral de control de conflictos de intereses de altos cargos que va desde antes de que se nombre el alto cargo, desde antes que se nombre, puesto que se va a controlar su profesionalidad,
sus méritos y su idoneidad. Y se controla también los intereses profesionales del alto cargo durante los 2 años anteriores a ser nombrado. Por supuesto, se controla todos los conflictos de intereses mientras está en activo y luego al cese. Al cese se manifiesta en que durante 2 años hay un régimen de incompatibilidades, el pantouflage, similar o bastante rígido, y además controlamos la situación patrimonial al cese, de forma que se evalúa si desde que el alto cargo ha sido nombrado hasta que ha sido cesado, si ha habido un enriquecimiento que entendemos no justificado. Y en ese caso se piden alegaciones y, por supuesto, se pide colaboración de la agencia tributaria o del órgano que sea necesario. Este es un aspecto. El otro aspecto es que hemos ampliado el régimen sancionador con la Ley de Transparencia, cuyo título segundo es aplicable a todas las administraciones. En materia de conflicto de intereses tenemos un régimen sancionador, pero además hemos ampliado porque con la Ley de Transparencia también hemos establecido un catálogo de infracciones disciplinarias como las que tenemos los empleados públicos. Es decir, si un empleado público tiene un catálogo de infracciones, ¿por qué no al alto cargo se le va a poder perseguir por esas infracciones? Hagámoslo también y se están haciendo. Y luego es importante porque en la Ley de Transparencia hay un catálogo, una relación de infracciones en materia económico-presupuestarias. Cuando digo económico-presupuestarias no quiero decir que el alto cargo, no quiero decir que estamos persiguiendo al alto cargo que hace una actuación corrupta, porque eso ya es sistema penal, sino de determinadas actuaciones que ven en la Ley de Transparencia, como por ejemplo el alcance, que es una infracción contable, no rendir cuentas de los organismos ante la intervención general de Administración del Estado, comprometer gastos sin intervención previa, no someterse a convalidación. Esa serie de actuaciones que ya estaban previstas en la Ley General Presupuestaria, pero que no daban lugar a un procedimiento sancionador. Ahora sí lo están dando. Y, de hecho, tenemos ahora mismo incoados 5 procedimientos sancionadores por infracciones económico-presupuestarias. En cuanto al régimen sancionador, que todo el mundo dirá, bueno, pero ¿es verdad que se aplica? Sí, se aplica. En los últimos 8 años hemos incoado 20 procedimientos sancionadores. Ahora mismo están resueltos 13, de los cuales muchos, concretamente 10, están publicados en el Boletín Oficial del Estado. Las sanciones, porque la sanción por infracción muy leve y leve es la publicación en el boletín, lo cual tiene importancia porque, evidentemente, es un gran coste reputacional. Bien. Evidentemente, hay un control bastante exhaustivo del alto cargo, no solamente porque no solamente un cumplimiento de las obligaciones formales de entregar declaraciones de actividades y de bienes, sino que comprobamos todos los datos que se nos presentan. Y no solamente los comprobamos, sino que además tenemos la colaboración de todos los órganos de la Administración, la agencia tributaria, porque tenemos acceso a los documentos, a los impuestos, el registro mercantil, porque cuando el alto cargo se nombra, rápidamente pedimos al registro mercantil central que nos diga si ese cargo tiene órganos en empresas, no sabemos si es incompatible. Tenemos una estrecha colaboración con la Seguridad Social, porque cuando el alto cargo cesa, si no nos ha comunicado una actividad privada, tenemos que pedir a la Seguridad Social que nos lo confirme. Y luego la intervención general. La intervención general nos denuncia, nosotros tenemos contacto con ellos. Es decir, que hay una red de total compenetración entre todos los órganos para lograr la transparencia y para lograr el cumplimiento de las obligaciones. Cuando he dicho antes lo de la publicación en el BOE, que digo que es importante porque a nadie le gusta aparecer en el Boletín Oficial del Estado como un incumplidor, quiero hacer constar una sanción que es muy importante, que es cuando el alto cargo incumple la legislación de incompatibilidad al cese. Es decir, cuando un alto cargo nos pide, cesa una actividad privada, nosotros le informamos que esa actividad no se puede hacer, que es incompatible, porque ha tomado decisiones con esa empresa. Entonces, hay una sanción interesante que es que el alto cargo que no cumple nuestra resolución
y se va a esa empresa, pues además de que se publica en el Boletín Oficial del Estado, se le prohíbe que perciba la sanción, etcétera. Además de eso, la empresa que contrate a ese alto cargo no puede durante 2 años contratar con el sector público, lo que es una sanción bastante efectiva. Bien. El tercer aspecto que quiero resaltar es que con la Ley de Transparencia, en nuestro portal de transparencia de la Administración General del Gobierno, se hacen públicas no solamente las sanciones, sino las declaraciones de actividades, declaraciones de bienes patrimoniales, las prestaciones compensatorias que perciben los altos cargos, en el caso de que tengan derecho a percibirlas, y además también los currículums y las idoneidades de los altos cargos. Es decir, que tenemos una perspectiva bastante completa de la gestión de los altos cargos. Bien. ¿En qué consiste este régimen de control? El alto cargo, cuando toma posesión, antes de tomar posesión, tiene que hacer una declaración de idoneidad. Esta declaración de idoneidad, que es, en primer lugar, tiene que declarar, bajo su responsabilidad, que no ha sido inhabilitado, que no ha sido sometido a sentencia firme de privación de libertad, no ha sido afectado por la legislación concursal y, además, que tiene el currículum idóneo para ser alto cargo. Ya esto, otras épocas que se nombraba un secretario general técnico, un señor que no tenía estudios, eso ya no se puede hacer. Bien. Luego el alto cargo entrega declaraciones de actividades y declaraciones de bienes. Y comprobamos los datos y vemos datos fiscales. Lo comprobamos con la agencia tributaria, con el IRPF y con el impuesto del patrimonio en el caso de que el alto cargo esté sometido a esta obligación. Bien. Durante todo este tiempo que el alto cargo está en activo, además tiene que abstenerse por escrito en el caso de que tenga que tomar algún tipo de decisión en relación con empresas o sociedades en las que él haya ya ejercido algún cargo directivo o de administración en los 2 años anteriores a ser nombrado como tal. Bien. También tiene que abstenerse en el caso de que tome decisiones en relación con empresas donde estén sus familiares hasta el 4º grado de consanguinidad. Todas estas declaraciones son públicas. En el registro de actividades de la Oficina de Conflictos se puede tener acceso a esta información. Y, además, es importante porque la ley atribuye esta obligación no solamente al alto cargo, sino a los superiores y a los secretarios de órganos colegiados, de forma que quede garantizada que, en todo caso, va a haber una abstención de este alto cargo. Bien. Más obligaciones que tiene mientras está ocupando este puesto público. Aparte de que, por supuesto, no puede ejercer ningún tipo de actividad ni pública ni privada, aunque no fuera remunerada. Además, tiene que hacer una encomienda de gestión de sus bienes cuando estos superen determinado patrimonio, más de 100.000 euros, al objeto de que no puede tener una información privilegiada sobre su patrimonio. Se le prohíbe asimismo que ni él ni su cónyuge o persona en análoga relación de afectividad pueda tener una participación superior al 10% en empresas que directa o indirectamente contraten con todo el sector público. No puede tener. Y tenemos casos de personas que han tenido que dimitir porque, tenía un familiar, tenía una empresa de antes. Tampoco pueden esas empresas recibir subvenciones del sector público. Esto es importante porque, por ejemplo, en el tema del contrato, en el asunto del contrato, el alto cargo sí tiene una iniciativa de contratar, pero las subvenciones no. Las subvenciones, como todos ustedes saben, es una actuación de fomento de la Administración. Bueno, pues aún así se prohíbe, el alto cargo que recibe subvenciones tiene que dejar el cargo o bien dejar esa empresa. Y tenemos hechos sobre esto. Cuando cesa el alto cargo, pues el alto cargo, como he contado antes, el régimen que hay actualmente, que ha endurecido el anterior, le prohíbe que vaya a ningún tipo de empresa con la que haya tomado alguna decisión. Ojo, decisión aunque sea legal, aunque sea una decisión reglada y en la que él no interviene y no tiene discrecionalidad. ¿Cómo sabemos que ha tomado una intervención? ¿Qué quiere decir? Pues en el momento en que tenga una relación, haya dictado una resolución
o haya intervenido con un informe preceptivo o en el momento en que haya actuado en un órgano colegiado en relación con esa empresa. Entonces, se le prohíbe que vaya. Se le prohíbe que vaya. Bien. Me están ya tirando los trastos. Bueno, también es importante que desde el Real Decreto Ley 2/2012 y con la actual ley hemos prohibido que el alto cargo, antes había altos cargos que percibían una retribución compensatoria, muy pocos, no tanto como aparece en los periódicos, ministros, secretarios de Estado, órganos reguladores, etcétera, y podían percibir esa retribución y era compatible, antes del 2012, con otra retribución pública o privada. Esto era un escándalo. Entonces, ahora está prohibido, si un alto cargo de estos ministros, secretarios de Estado, etcétera, realiza una actividad pública o privada, tiene que renunciar, pero directamente, inmediatamente, a esa retribución. Concretamente, hemos publicado en el Boletín Oficial del Estado hace unos meses una sanción porque un exalto cargo realizó una actividad, mediante un blog, etcétera, y se le sancionó por esto. Así que hay un gran control. ¿Cómo lo controlamos? Pues fundamentalmente, voy a decir, porque nos intervenimos en la seguridad social y luego además tenemos la ayuda inestimable de la prensa y los medios de comunicación que los leemos, y a veces pues viene bien porque iniciamos actuaciones. No quiere decir que esas actuaciones todas deriven en un procedimiento, pero no nos ponemos orejeras, estamos en activo mirando a ver cómo se puede controlar. Finalmente, como me queda poco, quiero decir que mi experiencia en todos estos años es que en la Administración General del Estado no hay corrupción ni hay conflictos de intereses. ¿El motivo de ello? Pues fundamentalmente porque el 90 y tantos % de los altos cargos son empleados públicos, son funcionarios. Y ello implica que todos tienen una vocación pública, todos venían de ser funcionarios, sabían muy bien las normas y, sobre todo, porque tienen muy claro lo que es el máximo código de conducta, distinguir entre lo que es público y lo que es privado. Y esa es la básica distinción. Y simplemente para acabar, quiero decir que una administración o se fundamenta en principios éticos y de responsabilidad y de honestidad o no es administración. Y muchas gracias. Gràcies. Seguidament els presento al senyor Joaquín Meseguer Llebre, es subdirector general de Transparencia del Ayuntamiento de Madrid. Actualmente, en los últimos años, si bien la seva carrera s'ha centrat en l'àmbit més de la transparència, l'accés a la informació i la participació, també és cert que ha fet nombroses publicacions sobre el tema de conflictes d'interessos i en especial sobre el règim d'incompatibilitats. De fet, aquestes publicacions van ser publicacions de referència mentre elaboràvem el nostre estudi i per aquesta raó vam voler convidar avui a que ens expliqués una mica la seva visió, potser més acadèmica, però també la seva experiència a l'Ajuntament de Madrid. Muy bien, gracias Lara, buen día. Voy a dedicar parte de mi crédito horario a reconocer el valor de este informe, como han venido haciendo las personas que han pasado por aquí en la mesa, especialmente por las cosas que se han destacado, sobre todo por el carácter riguroso y serio, ese estudio de profundidad que además se basa en algo que normalmente los informes jurídicos, que es especialmente un informe jurídico, pues no se basan, y es en un trabajo de campo. Eso es algo totalmente excepcional cuando los informes no se limitan, diríamos, a un estudio sociológico, sino que trascienden, diríamos, a una esfera jurídica. Y, por otra parte, desde mi punto de vista, tiene además un valor añadido porque no se queda únicamente en lo que es un análisis y en un estudio de fondo de esta cuestión, sino que además hace propuestas. Y esto sí que es también algo raro y extraordinario encontrar en los informes jurídicos porque supone también un posicionamiento de las instituciones independientemente de que lo hagan, diríamos, desde su posición de autonomía y de independencia plena. Son propuestas, además, desde mi punto de vista, yo creo que muy razonables, muy ponderadas, y yo creo que nadie de los que estamos aquí o de los que nos puedan ver o escuchar pueden negar que efectivamente sean ciertas y sean el camino, la senda que tengamos que seguir para
diríamos, modificar la normativa que tenemos actualmente y obtener, diríamos, o conseguir los objetivos que pretende la normativa que quiere prevenir, diríamos, que se generen los conflictos de intereses en la administración pública. Agradecimiento, por lo tanto, por este trabajo, porque para los que nos dedicamos a esto es un libro, un documento de cabecera y que es importante a la hora de hacer nuestro trabajo, y, por supuesto, por la invitación para estar aquí para dar mi opinión o mi visión desde el punto de vista, sobre todo, de la gestión del régimen de incompatibilidades, no actualmente, pero sí en un momento anterior de mi carrera. Curiosamente, esta es la tercera vez de las 4 que se me ha invitado a Cataluña donde toca hablar de este tema. Yo no sé si este dato es preocupante, yo creo que no, sino que es bastante alentador, en mi opinión. Yo creo que no hay ninguna administración pública que yo conozca que esté dedicando tanto esfuerzo, no solamente a la formación y a la difusión de la normativa o de los mecanismos preventivos de los conflictos de intereses, sino que está dedicando realmente un esfuerzo para crear espacios de discusión y de debate sobre una cuestión que en absoluto es clara, ojalá lo fuera, y como no lo es, obviamente es necesario hacer este tipo de eventos. Recuerdo hace casi más de 10 años en la Escuela de Mossos, invitado por la Dirección General de Seguridad, después por la Federación de Municipis y finalmente aquí en la oficina, un acto organizado por la Oficina Antifraude. Yo creo que a la tercera va la vencida, y si no digo ahora lo que tengo que decir no me vais a volver a llamar nunca más en lo sucesivo, ¿no? Bueno, el hecho de que este tema siga siendo objeto de debate y de discusión, yo no sé si es bien porque este tema sigue siendo un tema de plena actualidad y genera pues múltiples opiniones y discusiones en torno a él, o más bien porque no hemos sido capaces de solucionar nada en los últimos años, en todos estos años que llevamos hablando de lo mismo, o que y esa en parte es mi opinión, necesitamos tener desde luego normas que sean claras, que rompan, diríamos, o acaben con esa excesiva fragmentación del régimen jurídico en esta materia. Yo creo que el problema o parte del problema puede venir desde ese lado, y otra parte del problema, y en relación también a la normativa, es su aplicación. Yo creo que algunas veces no nos faltan normas, sí que puede ser que nos falten normas claras o normas, diríamos, que refundan o simplifiquen lo que es la regulación en determinados ámbitos, aunque sean temas complejos como es el de los conflictos de intereses, pero especialmente yo creo que lo que se necesita es ser más rigurosos en la aplicación y bueno, básicamente mi opinión eso. Como os decía, mi experiencia es desde el punto de vista de la gestión, del control, las dos perspectivas de los conflictos de intereses, también como formador, pero más recientemente desde el punto de vista de la transparencia. Antes la compañera que se dedicaba a transparencia del área metropolitana comentaba un tema o preguntaba o cuestionaba sobre un tema, y cuál es el control de los conflictos de intereses en el ámbito de la contratación, donde ya existe un espacio importante de transparencia en nuestro país, por lo menos desde el punto de vista normativo. Yo creo que uno de los problemas que tenemos también en nuestro país es que la función inspectora y el control de los conflictos está muy separada todavía de la gestión de la transparencia. Tenemos autoridades de transparencia, tenemos autoridades de conflictos de intereses y no tenemos todavía una visión integral de un aspecto que tiene obviamente distintas visiones y distintas perspectivas. Yo creo que los conflictos de intereses es una cuestión poliédrica que admite distintos puntos de vista y vías de acercamiento, pero que en realidad estamos hablando siempre de lo mismo. Tiene que haber una conexión directa entre lo que son políticas de transparencia y políticas de prevención de conflictos de intereses. Como gestor, yo creo que la urgencia es la modificación de la normativa en esta materia, y estoy hablando ahora de la normativa aplicable y que se refiere a la gestión de los conflictos de intereses a los empleados públicos municipales, especialmente la Ley 53/84, que es la ley que regula el régimen de incompatibilidades del personal al servicio de la Administración Pública. Primero, porque es una norma antigua ya, en el sentido cronológico del término. En materia de función pública es la norma obviamente más longeva que tenemos en nuestro país. Esto supone que obviamente hay muchas situaciones que se dan actualmente que no tienen una respuesta y una solución a nivel normativo en esta ley. Por otro lado, es una ley que se aprueba en el año 84, pensada, como en algunos casos sucede,
por ejemplo, la ley de transparencia es otro ejemplo de lo que quiero decir. Es una ley pensada más para la Administración General del Estado que para el resto de las administraciones públicas. Es razonable que esto fuera así en el año 84, en un momento en el que prácticamente todos los recursos humanos de las administraciones públicas estaban en manos del Estado, pero a partir de entonces ha producido una descentralización y un traspaso muy importante de recursos a otras administraciones públicas, hasta tal punto que hoy en día más del 50% de los recursos humanos al servicio de la administración pública están trabajando en las comunidades autónomas, no en el Estado. Por otro lado, es una norma muy breve en extensión, apenas son 20 artículos y obviamente con esa breve extensión, con diríamos esa complejidad añadida y con la longevidad de la norma que obviamente surge para resolver unos problemas en un momento histórico concreto, lo que tenemos actualmente es una aplicación muy pobre de la norma en el sentido de que al ser tan compleja normalmente lo que tratamos de verificar y controlar son aquellas cosas que más fácilmente lo son, que son los topes retributivos, el número de horas que podemos dedicar al ejercicio de las actividades privadas, pero realmente el elemento funcional y el elemento importante, que es la prevención del conflicto de interés, lo dejamos siempre para el final o ni siquiera lo miramos, lo estudiamos y lo analizamos. Yo creo, por tanto, que es muy importante que se aborde con seriedad una modificación de esta normativa, aunque es una reivindicación que se va repitiendo a lo largo de los años sin que nadie haya sido capaz de abrir este melón por el temor, diríamos, al debate seguramente importante que se va a generar cuando se aborde esta modificación. El único texto, la única iniciativa que yo conozco desde el año 84 de nueva regulación del régimen de incompatibilidades de empleados públicos, creo que es del año 99, con aquel proyecto que hubo de Estatuto Básico de la Función Pública, y ya han pasado 17 y 18 años y no se ha vuelto a abordar, diríamos, o se ha vuelto a realizar un intento serio de nueva regulación de esta normativa. Desde la perspectiva de la transparencia, es verdad que la ley estatal ha impuesto obligaciones importantes que afectan a esta materia o que tratan de prevenir los conflictos de intereses, como es la publicación de las declaraciones de actividades y de bienes patrimoniales de los concejales o de los miembros electos de las corporaciones locales. Es curioso que la ley haya tenido que insistir en el cumplimiento de esta obligación, que ya existe desde el año 2008 en la Ley Básica de Régimen Local, lo que refleja efectivamente que algunas veces no sirve una norma, sino tienen que venir 2, 3 y 4 a recordar que estamos incumpliendo desde hace casi 10 años una obligación que ya era efectiva desde el año 2008. Eso sí que me gustaría destacarlo. Por otra parte, la Ley de Transparencia incorpora también la obligación de la publicación de las resoluciones de compatibilidad para el ejercicio de actividades públicas y privadas a los empleados públicos. En la aplicación de esta obligación, en el cumplimiento de esta obligación, es muy común encontrar administraciones públicas que al dar cumplimiento a esta obligación lo único que hacen es publicar las iniciales del nombre y apellidos de los empleados públicos que tienen estas compatibilidades, con lo cual al final el dato se convierte en meramente estadístico y no sirve, diríamos, para la rendición de cuentas que trata de conseguir y de obtener la propia Ley de Transparencia. Bueno, curiosamente, ayer pude echarle un vistazo. La Generalitat y el Ayuntamiento de Barcelona son dos administraciones que cumplen con esta obligación, diríamos, de una forma ortodoxa y a rajatabla, publicando nombres y apellidos, tal como pues, ha recomendado el Consejo de Transparencia y Buen Gobierno, el comisionado o la Comisión para la Garantía del Derecho de Acceso a la Información Pública catalana, la Autoridad Catalana de Protección de Datos e incluso la Agencia Española de Protección de Datos, que ya era bastante difícil que consiguiera decir que efectivamente este dato personal se podía publicar también en los portales sin ningún problema. Y finalmente también lo que es la publicación de las resoluciones para la autorización de actividades privadas a exaltos cargos o a altos cargos al cese. Una información que en el ámbito local prácticamente no existe porque obviamente ni se pide ni se reconocen este tipo de autorizaciones. Actualmente las entidades locales que tenemos más población estamos pasando por un proceso de evaluación que se realiza cada 2 años por parte de Transparencia Internacional para la elaboración del indicador de transparencia, el índice de transparencia, el ITA, y cuando uno ahora, que es el mejor momento para comprobar cuál es la información que hay en los portales, porque está todo el mundo subiendo locamente información a los portales de transparencia para obtener la mejor nota posible, precisamente de esta información no hay absolutamente nada. Al fin y al cabo,
Transparencia Internacional dice que se cumple con decir que no hay ninguna resolución autorizando, pero deberíamos obviamente pensar que los concejales y los directivos en aquellas entidades locales de mayor población, si obviamente cesan y van a ejercer una actividad privada, cosa que es bastante razonable y al menos pues, garantiza la subsistencia mínima, deberían de acercarse, por lo menos consultar y desde luego solicitar la compatibilidad si van a realizar actividad privada. Bueno, absolutamente ninguna de esta información está en los portales y yo creo que ese es una evidencia, un indicio de que efectivamente la normativa en esta materia se aplica bastante poco. Bueno, estas son simplemente algunas de las cuestiones que quería comentar sin perjuicio que después en el debate pues salgan muchas otras que son de interés. Gracias. Muchas gracias. Molt bé, per acabar aquesta primera ronda d'intervencions dels ponents de la taula, ara presentaria l'últim ponent, que és el Roger Folguera Fondavila. És cap d'àrea de la Generalitat i Parlament de la Direcció d'Investigació de l'Oficina Antifrau de Catalunya i avui el convidem específicament com a coautor de l'informe sobre la gestió de conflictes d'interès. Ell, en la seva condició de persona de llarga experiència amb el control extern, no només aquí a l'Oficina Antifrau, sinó prèviament a la Sindicatura de Comptes, ens parlarà específicament del que durant l'informe vam exposar com a grans febleses generals del sistema de gestió de conflictes d'interès i sobretot aquells incompliments més freqüents i quines conseqüències tenen en la gestió i la prevenció dels conflictes d'interès. Hola, bon dia a tots. La principal conclusió de l'informe elaborat per l'Oficina Antifrau és que resulta necessària la revisió integral del sistema de gestió de conflictes d'interès. I hem arribat aquí advertint una sèrie de febleses en el sistema vigent. Nosaltres, amb la sistemàtica utilitzada, vam dividir aquestes febleses en una sèrie de febleses generals, en les eines de detecció, en les eines de gestió i en les eines per garantir les anteriors. Bona part d'aquestes febleses ja han estat exposades pels anteriors intervinents. Us les repassarem, però el que crec que pot ser més interessant és veure com aquestes febleses es reflecteixen en els tres supòsits que us he esquematitzat en la documentació que teniu dintre del dossier que us han repartit. Llavors, us faré treballar una mica agafant aquesta documentació perquè m'hi referiré de tant en tant. Llavors, el punt de partida, les grans magnituds a les que ha de fer front el sistema de gestió de conflictes d'interessos, les grans magnituds són les més de 320.000 persones que presten serveis en el sector públic de Catalunya, que estan distribuïdes en més de 2.500 entitats del sector públic, que tenen configuracions jurídiques molt diverses. A banda de la Generalitat i els ajuntaments tenim entitats de dret públic, societats mercantils, consorcis, fundacions, etc. un llarg etcètera. Això afegeix complexitat a la gestió dels conflictes d'interès, com ara us mostraré. Entre les febleses generals ja s'ha assenyalat la gran dispersió i fragmentació normativa, que si heu recuperat aquesta documentació, queda reflectida en una taula d'aquesta magnitud, en la que es relacionen fins a 13 lleis que d'una manera o d'una altra, parcial o totalment, acaben afectant la gestió dels conflictes d'interessos en els diferents servidors públics i càrrecs. El cas més exagerat, que ja l'ha destacat l'Òscar Roca, són els electes locals als quals se'ls aplica un mínim de 8 normes i si afegim la d'abstenció serien 9 normes diferents. Ja s'ha dit que no existeix una definició legal transversal de conflictes d'interès i una de les qüestions més greus, determinats càrrecs i persones que exerceixen funcions públiques no estan afectats per cap d'aquestes 13 normes que acabeu de veure en el quadre. Us posaré dos exemples molt ràpidament. Els ajuntaments sovint han d'utilitzar contractes administratius per tenir al seu servei un arquitecte. No està ocupant un lloc de treball i, per tant, és molt difícil aplicar una normativa d'incompatibilitats que gira entorn del lloc de treball. Està exercint rellevants funcions públiques, però no està sotmès a la normativa d'incompatibilitats. Un altre forat que trobem, que hem detectat arran de les nostres investigacions, de directius, consellers delegats que pertanyen a societats mercantils públiques, 100% capital públic,
que no pertanyen al sector públic si no és per aquesta designació en un càrrec mercantil. No són funcionaris, no són laborals, són merament designats consellers delegats per gestionar l'empresa pública de torn. Doncs aquestes persones que exerceixen relevantíssimes funcions directives, prenen decisions, no estan afectats per cap normativa. De nou ens trobem amb que la normativa d'incompatibilitats gira entorn del lloc de treball, i aquest no és un lloc de treball dels definits en les normatives. Aquestes són les febleses generals que jo us destacaria ara. En les eines de detecció ja se n'han dit unes quantes. A nivell de formació i assessorament no hi ha obligació que les entitats públiques ofereixen formació. L'exemple que sovint utilitzem és, si recordeu, fa uns anys no hi havia cap mena de formació en prevenció de riscos laborals. A través de les directives tots hem acabat fent simulacres i hem fet prevenció d'aquest tipus de riscos. Prevenció de riscos en matèria de corrupció i en particular de conflictes d'interessos no n'estem fent. Continuo amb les eines de detecció. La següent, els interessos precàrrec. No hi ha establerta cap eina específica per detectar en el sector públic de Catalunya interessos que puguin interferir, interessos previs a l'accés al càrrec públic que puguin interferir després. No existeix. No hi ha l'obligació en les declaracions de declarar interessos previs. En el que són pròpiament les declaracions d'interessos, que és potser l'eina estrella en la detecció de conflictes d'interessos, de nou ens trobem que hi ha determinats càrrecs que exerceixen funcions públiques que no tenen l'obligació de declarar. Entre aquests ens trobem servidors públics que intervenen en qualsevol procediment urbanístic de contractació que no són alts càrrecs o no són regidors, que tenen alta capacitat de decisió. Aquests no han de presentar declaracions. En tot cas s'hauran d'abstenir en el seu moment, però no han de presentar declaracions d'interessos. Tampoc és obligatori que l'entorn més proper dels càrrecs hagin de declarar. En el cas de la Generalitat sí que poden declarar els cònjuges fins a segon grau, si no recordo malament, però no és obligatori que declarin. Incideixo en això pels casos, a veure si tinc temps d'exposar-vos-els. No existeix mecanismes de verificació de dades declarades ni aleatòriament. Les irregularitats que més sovint detectem des de l'oficina i també, bàsicament des de l'oficina antifrau, són les dades declarades que són incompletes o no es declaren o no es presenten determinades declaracions. Hem trobat que molt sovint les declaracions de modificació de supòsits de fets declarats no es presenten, el percentatge que nosaltres hem detectat en el nostre informe és baixíssim, o no es presenten les declaracions de cessament. La darrera eina de detecció de conflictes d'interessos que veiem que falla és la que s'arriba a través de la transparència. Hi ha un escassíssim control social de les dades declarades. En la nostra enquesta hem arribat a determinar que en l'àmbit de la Generalitat, pel període analitzat, cap ciutadà, cap periodista va voler accedir a les dades declarades pels alts càrrecs de la Generalitat. I en el cas de les entitats locals aquest percentatge és molt baix. Si ja salto a les eines de gestió, l'eina transversal que s'aplica a tots els servidors públics és el deure d'abstenció. Aquí el tema és que s'interpreta sempre de forma restrictiva i en el detall del deure d'abstenció que vosaltres coneixeu no s'abasten tots els supòsits generadors de conflictes d'interessos. És una llista tancada, molt restrictiva i s'interpreta d'aquesta manera. I respecte al deure d'abstenció, que és un deure que recau en els propis servidors públics, s'afegeix un altre tema, que és que els superiors jeràrquics d'aquests servidors públics que s'haurien d'abstenir no ordenen als inferiors, si en tenen coneixement de la situació d'abstenció, que s'inhibeixi de conèixer d'aquell cas o de resoldre. La següent eina en la que detectem moltes febleses és en el control de les segones ocupacions. De nou, és una eina en què la responsabilitat de declarar l'ocupació que pot interferir amb la principal i pública recau en els servidors públics. Si mireu informes de la Sindicatura de Comptes, es detecten incompliments, puc dir que massius, detectats de la declaració i autorització de la segona ocupació. En l'informe de l'Oficina Antifrau reflecteix algun dels informes de la Sindicatura en què això s'ha detectat. Ja s'ha dit abans que polítiques de regals està escassament regulat. El control d'interessos postcàrrec, també trobem problemes. No hi ha un òrgan específic de control d'interessos postcàrrec i aquí se'ns escapen moltes situacions. Després parlarem d'un cas, si tinc oportunitat. Anem bé de temps? Sí. En queden al marge, de nou,
el senyor Nadal ha destacat un dels casos que assenyalem en l'informe, no queden inclosos en el control d'activitats postcàrrecs servidors que han tingut alt poder decisori o alta capacitat d'obtenir informació pública rellevant que no queden afectats per les prohibicions postcàrrec. En l'àmbit de la Generalitat només hi queden afectats els alts càrrecs, però no servidors públics d'alt nivell. En l'àmbit local també trobem algunes febleses. Me'n vaig a les eines per garantir l'eficàcia, que bàsicament em referiré als òrgans de control i al règim sancionador. Els òrgans de control, l'informe, les evidències obtingudes posen en dubte, qüestionen l'eficàcia dels controls interns que s'estableixen en els conflictes d'interès. De nou, els superiors jeràrquics no han integrat la prevenció i la correcció dels conflictes d'interessos dels seus subordinats entre les seves funcions. I els òrgans de control intern no comproven, per exemple, en el cas de les declaracions, ni aleatòriament la seva veracitat i completesa. I això s'ha assenyalat específicament en els casos que intentaré explicar. No actuen proactivament davant d'alertes justificades, conegudes per premsa o per on sigui, de situacions de conflicte d'interès. Els òrgans de control externs existents no tenen competències específiques, no tenen el control de registre ni tenen capacitat sancionadora pròpia ni d'instruir expedients sancionadors respecte a incompliments de la normativa de conflictes d'interès. I ja per acabar, en el règim sancionador detectem, és molt obvi que en el Codi Penal espanyol no hi ha tipus penals especials relatius a incompliments de la normativa d'incompatibilitats i de conflictes d'interès. Una feblesa que també es pot detectar fàcilment és que des de l'any 2005 està pendent de desenvolupar el procediment sancionador dels càrrecs de la Generalitat. La llei dels càrrecs de la Generalitat preveia que als 6 mesos de la seva aprovació s'havia de desenvolupar aquest procediment. La llei és del 2005, estem al 2017, encara està pendent de desenvolupar. I, finalment, del règim sancionador. Jo crec que en general hi ha una manca de percepció, d'expectativa de control i de sanció davant d'aquestes situacions dels servidors públics. Si em permeteu, hi vaig bé de temps? Sí? Saltem als casos que crec que podré exemplificar millor aquestes situacions. Són 3 casos, no han sigut molt originals, referits al senyor X, Y i Z. El primer cas és d'una situació que es produeix en un càrrec públic durant l'exercici del seu càrrec. Quan pren possessió aquest càrrec públic, just abans, ven la seva empresa a la seva dona. Ven una empresa privada de la qual era propietari i comença a exercir el seu càrrec públic. Aquest senyor, aquest càrrec públic, rep una sol·licitud d'un empresari, ell és competent per esbandir l'eventual ampliació d'activitat d'un empresari. Imagineu-vos qualsevol sector d'activitat regulat, doncs aquest càrrec públic ha d'emetre un judici sobre aquesta sol·licitud. Resulta que l'empresari que sol·licita aquesta ampliació d'activitat opera en el mateix sector d'activitat de l'empresa de la seva dona. Llavors, què és el que ha fallat aquí en tota aquesta situació? Tothom veiem que aquí hi ha una situació de conflicte d'interès. Aquí han fallat una sèrie de coses. Per cert, el senyor X no es va abstenir de resoldre aquest cas i en aquest cas va demorar injustificadament la resolució d'aquesta llicència. Si us mireu l'esquema, en la part de baix veureu què és el que ha anat fallant en el nostre sistema de gestió del sector públic de Catalunya, de conflictes d'interès. Quina és la primera mancança? Que no tenim cap tipus de control d'interessos precàrrec. S'hauria d'haver detectat, ell hauria d'haver declarat que tenia aquest interès, que va eliminar, que de fet va ocultar transferint la propietat d'aquella empresa a la seva dona. En la declaració de presa de possessió no va declarar aquest interès. La seva dona podia haver presentat la declaració. En l'àmbit de la Generalitat els cònjuges poden presentar declaració, poden, no és obligatori, no la va presentar, òbviament. Com a eina de gestió que va fallar, el senyor X no es va abstenir en la resolució d'aquest assumpte, tampoc el seu superior jeràrquic li va ordenar que es separés, i en les eines per garantir l'eficàcia, els òrgans de control intern no van actuar sobre el cas, i en l'àmbit de la sanció, malgrat que tots veiem que hi va haver una infracció, aquesta no es va sancionar perquè en el moment en què es va detectar la infracció ja havia prescrit. Anem bé de temps per fer el segon cas? El segon cas i prou? Segon cas. El senyor Y
El senyor Y és un cas d'incorporació, no durant l'exercici, sinó d'un conflicte d'interès només en l'entrada del seu càrrec. El senyor Y era conseller delegat d'una empresa, no era el propietari, però era el conseller delegat, i el nomenen per exercir un càrrec públic. Pren possessió i encara no s'ha desvinculat d'aquesta empresa. Presenta la declaració de presa de possessió i no declara aquest interès en aquella empresa. Dies després sol·licita a l'empresa la desvinculació dels seus càrrecs mercantils. Immediatament després intervé directament en contractes signats entre aquella empresa privada de la qual era conseller delegat que encara no s'ha aconseguit desvincular i la entitat pública en la que està prestant serveis. Aquesta situació es va repetint. Inclús, aquí ens complicaríem una mica si tenim en compte a partir de quin moment es considera públicament que s'ha desvinculat aquesta persona. Si us voleu entretenir més endavant podeu llegir les diferents situacions. Què és el que ha fallat aquí de nou? Que no s'ha controlat els interessos precàrrec d'aquest càrrec públic, el senyor Y no va declarar aquest interès, no es va abstenir, sinó que va intervenir directament en aquestes contractacions, els òrgans de control intern no ho van detectar i continuaria de la mateixa forma que en el cas anterior. Ja no explico el tercer cas, perquè m'ho han demanat, però és de situacions postcàrrec. En els tres casos es produeix, i amb això acabaré, Lara, una situació molt singular. Els òrgans de control intern no van actuar, malgrat que hi havia alertes justificades per haver actuat. Un d'aquests casos, tots són casos antics, no trobeu cap similitud amb coses actuals. Un cas va sortir en premsa, l'altre va ser objecte de preguntes parlamentàries i l'altre va ser denunciat directament a l'òrgan intern i després a l'oficina antifrau. Amb l'actuació de l'oficina antifrau es va determinar que en cap cas els òrgans de control intern dels sistemes de gestió intern d'aquestes entitats públiques havien actuat al respecte. Amb això em sembla que queda justificat o complementen les intervencions anteriors sobre la necessitat de reformar, revisar el sistema de gestió de conflictes d'interès a Catalunya. Això i, evidentment, totes les evidències de detall que consten en l'informe. Moltes gràcies. Gràcies, Roger. Molt bé, crec que en part la intervenció del Roger Folguera donava resposta a la pregunta d'abans del descans sobre l'efectivitat de les eines actuals. En tot cas, com que anem una mica justos de temps i voldríem ser una mica puntuals, el que farem és directament donar-vos l'oportunitat a vosaltres a plantejar les preguntes i si jo tinc temps plantejaré les que ja teníem preparades. Un micro, allà baix. Allà baix. Sí. Hola, bon dia a tothom. Una miqueteta en relació a la intervenció del senyor Folguera, que és una miqueteta el que ha preguntat abans aquest senyor d'aquí. Qui controla el controlador? Clar, perquè tot el que ens has dit, vull dir, a veure, qui ho ha de controlar tot això? L'oficina antifrau. M'has dit, ningú accedeix a mirar si el que han declarat els càrrecs és correcte. Qui està per mirar això? L'oficina antifrau, no? Vull dir, clar, jo veig que l'oficina antifrau és un ens independent, com ha declarat abans també el senyor de França. Vull dir, llavors l'Estat, o el govern, en aquest cas, fa càrrec a l'oficina antifrau. Vull dir, tots els suggeriments i tots els que ens has donat tu són atesos? Es fan les lleis pertinents perquè això no passi? Perquè, clar, vull dir, que tots aquests exemples que ens has posat, qui mira que això no succeeixi? Qui s'encarrega d'això? Clar, anem malament. Gràcies. Són preguntes que inclús des de l'oficina antifrau ens plantegem. Nosaltres parlem d'una revisió integral del sistema de gestió de conflictes d'interessos, que això afecta molts actors. Apel·la a l'executiu, apel·la al legislatiu, apel·la a la ciutadania, a l'accés de dades, la transparència ens interpel·la a tots per al control d'aquestes situacions i de denúncia. Apel·la als mitjans de comunicació que es fan ressò d'aquestes situacions. Doncs, des de la vessant de control
Les diferents comissions d'investigació que s'han produït aquí en el Parlament de Catalunya, totes han vingut a coincidir en què és necessari, parlo del meu llibre, jo soc d'òrgan de control, que és necessari reforçar els recursos destinats als òrgans de control. Això vindria a donar resposta una mica al que plantejava. Hi ha molts àmbits interpel·lats pel control d'aquestes situacions. En l'àmbit dels òrgans de control és necessari un increment de recursos aquí. I jo he sentit el senyor Nadal que disposava de 50 funcionaris dedicats a aquestes tasques. No és el nostre cas. Sí, bon dia. Hi hauria moltes qüestions, però una molt concreta, perquè crec que estem en seu parlamentària, adreçada a la taula, però potser especialment al senyor Xavier Muro. Ha explicat algunes de les activitats que fa la Comissió d'Estatut del Diputat. La pregunta seria, no seria recomanable per reforçar algunes de les recomanacions que fa l'informe de l'Oficina Antifrau que determinades decisions respecte a la compatibilitat o no de segones ocupacions o altres aspectes s'analitzessin o es determinessin fora d'aquestes comissions de l'Estatut dels Diputats, que sens dubte deuen tenir moltes funcions, i sense prejutjar res, sembla clar, o almenys a mi m'ho sembla, que poden tenir, a ulls dels ciutadans, poden tenir un doble paper de jutge i part i possiblement afavorir algunes situacions de corporativisme, etc. Per tant, precisament per generar confiança en els controladors, garantir que siguin independents. Això sense prejutjar que no ho siguin, però crec que, abans s'ha comentat aquest matí, que els elements de confiança són molt importants. Per tant, voldria saber l'opinió del Xavier Muro i per extensió de la taula. Gràcies. Bueno, és una qüestió bastant inèdita, perquè en el dret comparat parlamentari no existeix cap òrgan extern que controli el Parlament en la verificació del compliment del règim d'incompatibilitats. Clar, es pot pensar que això és un sistema d'autoprotecció corporativa. Bé, però és el criteri tradicional basat en l'autonomia parlamentària i autonomia parlamentària que el que ve a protegir és la independència del Parlament. Sotmetre el Parlament a un òrgan extern, fins i tot quan es tracta del Poder Judicial, hi ha una doctrina tradicional en el dret parlamentari, que és l'interna corporis acta, que exclou de control judicial les actuacions parlamentàries. Actuacions parlamentàries. Bé, potser haurem de revisar aquesta doctrina avui dia, no? Però, clar, el fonament d'aquesta doctrina és que el Parlament no es pot sotmetre a un altre poder. Buscar un altre sistema? Potser la intervenció d'un òrgan assessor, extern i tècnic. Potser seria una via, no? Però que en cap cas tingués el paper d'un òrgan controlador o supervisor de l'activitat del Parlament, ni que els seus informes fossin vinculants. Potser, jo no ho trobo tampoc molt descabellat, encara que és una possibilitat que, pel que jo sé, no es dona en el dret parlamentari, almenys dels països desenvolupats, en base a la tradició de l'autonomia parlamentària i que sustenta la independència del poder legislatiu respecte d'altres poders. No sé si dono resposta, que no em sembla mala idea, però limitada a potser un assessorament tècnic, en cap cas vinculant. Teníem una paraula també allà al darrere. Sí, buenas tardes. Quería hacerles una consulta en relación al régimen de incompatibilidades con los cargos directivos de las empresas municipales, 100% municipales. ¿Baja un poco la exigencia de las incompatibilidades en este tipo de cargos? Gracias. Bueno, yo creo que el informe de la oficina pone el dedo en la llaga, en parte, a la hora de identificar algunos espacios, diríamos, opacos
o algunas esquinas difíciles de doblar, y una de ellas es esta, ¿no? Desde el punto de vista del régimen de incompatibilidades de empleados públicos, no me atrevería a opinar sobre la aplicación de una normativa que no sea esta, porque es la que mejor conozco y manejo. Es cierto que dentro del ámbito de aplicación de la propia ley del año 84 están el personal que presta servicios a aquellas empresas que tienen una financiación superior a un 50% de financiación pública. Ahí tendríamos que ver efectivamente si los directivos o máximos responsables, digamos, de la empresa pública entran dentro conceptualmente de ese término personal al servicio de estas empresas. Es verdad que propiamente no son personal contratado, personal que esté prestando servicios como cualquier persona de plantilla, pero obviamente tienen una responsabilidad y un desempeño importante dentro de la propia empresa pública. Yo no sé hasta qué punto las interpretaciones que se hayan podido dar hasta la fecha desde el punto de vista del Estado, de la Oficina de Conflictos de Intereses, somete o sujeta a este tipo de personal a este tipo de controles, a esta normativa, diríamos, del año 84. Todo depende seguramente de la interpretación pues, más o menos arriesgada o ajustada de la normativa, pero aunque efectivamente es complicado hacerlo, quizás sería una vía que habría que explorar o quizá habría que aclarar con mucha mayor nitidez en la normativa que tenemos actualmente en vigor. Sí, esto, en la línea de Joaquín, según la ley de incompatibilidades, toda persona que reciba presupuestos del Estado, las administraciones públicas, y esté en empresas que sea el 50% del Estado o de la administración pública, es empleado público y, en consecuencia, tiene un régimen de incompatibilidades. Otra cosa es que la empresa pública no se lo exija o la administración municipal no se lo exija, pero sometida al régimen de incompatibilidades, por supuesto. En el Estado, la Administración General del Estado, el personal de las empresas públicas está sometida a la ley. Y si quieren hacer una actividad no tienen que pedir autorización, o se autoriza o se deniega. O sea, sí están sometidos. Legalmente sí están sometidos. Otra cosa es que en la administración competente local no quieran perseguirlos, pero legalmente sí están, claramente. Si em permeteu, en la taula aquesta que us ensenyava, en la columna d'àmbit local apareixen els directius, el personal directiu local. Si ressegueixes la columna cap a baix trobaràs totes les normes que parcialment se'ls hi pot arribar a aplicar. Evidentment, les normes que han dit els meus companys, però en una interpretació no forçada de l'article 75.7 de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local, han de presentar declaracions. Si vas resseguint la columna trobaràs totes les obligacions legals que se'ls hi pot arribar a aplicar amb aquest tipus de personal. Tenim una altra paraula també demanada. Hola, bona tarda. Aquí des del públic, primer agrair-vos la jornada, que està molt ben organitzada, és molt il·lustrativa, però aquí des del públic, almenys jo personalment, he vist el contrast entre el que estem intentant fer a la legislació espanyola i el que ens ha estat explicant magníficament el director de França. Aquí es veu una obsessió, i no m'estranya, pel control preventiu i pel control posterior, reparador o sancionador. I, en canvi, el director una i altra vegada ens ha anat explicant, ens ha reiterat, ens ha posat molts exemples que ells treballen absolutament la cultura i la deontologia. Si volem nosaltres controlar, sempre serem menys els que controlin que els que poden infringir. Crec que també ens hauríem de plantejar estratègies, com a França fan, d'impulsar la cultura de l'honradesa i de la pròpia autocontrol sense que haguem d'anar amb els cavalls per darrere o posant barreres que no es puguin saltar. Moltes gràcies. No sé si algun de vosaltres vol fer algun comentari. Ese es un debate, yo creo que trae ya tiempo y lo que viene a evidenciar es también las diferentes culturas y formas de hacer en los distintos países. Es verdad que yo creo que en los países del entorno mediterráneo siempre hemos vivido determinadas cosas, diríamos, con
un poco más de relajación o de complacencia, de condescendencia, de tolerancia, mientras que en los países pues, centroeuropeos y del norte de Europa pues, obviamente han confiado más en que los empleados públicos conocían la normativa y iban a cumplirla, diríamos, a rajatabla. Eso determina que efectivamente en países como el nuestro haya un régimen autorizatorio, diríamos, previo, quizá partiendo de una cierta desconfianza hacia el empleado público que, en principio, si no se le exige esa autorización previa para el ejercicio de otras actividades, pues no la va a solicitar. Pero yo creo que esto incluso es general en otros ámbitos también de la administración pública. Venimos de un régimen autorizatorio y de licencia previa en un montón de actividades que no tienen nada que ver con el ejercicio de otras actividades por parte de los empleados públicos, y hay un cambio cultural y un cambio de normativa también impulsado desde la Comunidad Europea que viene a exigirnos adaptarnos, diríamos, a otras formas de hacer y otras formas de gestionar actividades que pasan, diríamos, por simplemente una declaración previa y no un régimen autorizatorio. Yo creo que no sé si llegará el día en el que una normativa nueva en materia de incompatibilidades tome también esas mismas bases y parámetros y, diríamos, vaya más por la vía de divulgar una cultura y de difundir una cultura y de formar en valores y establecer un régimen ya no previo de autorización previa para el ejercicio de actividades, sino más bien pues un régimen que controla, que supervisa y que verifica que efectivamente los empleados públicos que realizan otra actividad al margen de la suya principal, pues efectivamente se ajusta a la normativa que se les aplica. Pero yo creo que en parte tiene un componente cultural importante y imagino que cambiar todo este tipo de cuestiones que afectan a valores y a forma de entender, pues casi diría la vida, pues lleva su tiempo y un tiempo algunas veces largo. Potser també ara em permetran que li respongui per al·lusions, perquè jo provenc de la Direcció de Prevenció de l'Oficina Antifrau. Recordar que sí que portem des del 2010 fent molta tasca de sensibilització a institucions públiques de tot nivell, des de la Generalitat fins a l'àmbit local, consells comarcals, diputacions. I els posaré un exemple. Al maig vam presentar aquest informe en aquesta seu, al Parlament, i tot seguidament vam oferir uns cursos a través de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya sobre aquesta matèria per sensibilitzar, i he de confessar que no ens vam sortir a omplir aquests cursos. L'Escola d'Administració Pública, oferta a la seu d'aquí de Barcelona, de Lleida, Tarragona i Girona, no ens vam sortir. Al final només vam poder tirar endavant 2 perquè la resta quedaven buits. Per tant, crec que tot plegat és un tema de veure que s'ha de sensibilitzar també en aquesta matèria, i l'Oficina Antifrau no acaba la seva feina amb aquest informe. Tenim previst continuar desenvolupant eines d'assessorament. No tenim massa recursos per anar institució a institució, però sí que tenim prou recursos per començar a fer eines que pretenem penjar com a guies per il·lustrar els diferents col·lectius públics, i esperem que pugueu seguir aquesta feina d'assessorament que pretenem fer amb els recursos i amb les potestats que tenim actualment. Y creo que podemos demanar una otra paraula. Sí. Mi doble pregunta, muy breve las dos y de respuesta creo que también a la señora López, por lo que ha ido contando. Una primera que se me ha ocurrido es, y esto lo digo como profesor universitario que soy, ustedes cuando detectan un currículum vitae hinchado, o bien que dice que uno es licenciado en X, y no lo es, que simplemente no es licenciado porque ha hecho estudios pero no es licenciado, ¿esto lo ponen ustedes en evidencia? Esto por primera parte. La segunda pregunta la hago como profesor de Hacienda. Un tema que a mí me preocupa mucho para ser justos con los impuestos y sobre todo con las ayudas es el tema hoy día de qué definimos como cónyuge. Evidentemente, legalmente una cosa es el cónyuge, otra son las parejas de 8 y otra es lo que abunda muchísimo de personas separadas que no viven juntas, pero sí que los fines de semana viven juntas y, por tanto, conflicto de intereses y puede ser igualmente. Y esta es la realidad de hoy, no los matrimonios clásicos. Por tanto, me pregunto a ustedes cómo se han planteado este tema. Gracias. Sí, vamos a ver. Esto, en relación con los currículums, actualmente es difícil que estén inflados o que no tengan carrera, porque como todos los altos cargos son funcionarios, el 90%, te metes en el registro central de personal y lo controlas. Es decir, no es posible. Porque aparte lo bueno de hacer una declaración y un currículum que es público es que la gente tiene cuidado con lo que dice. Recordamos de algún antiguo guardia civil que todos recordamos y tal, que decía que tenía 2 carreras, señor Roldán, no tenía ninguna.
Claro, esto es fácil decirlo si nadie te lo va a ver. En el momento que lo publicas en un portal, yo no voy a decir que soy licenciada en medicina porque no lo soy. Entonces, esto es un supuesto que no se podría dar. Lo de cónyuge, pues efectivamente, lo que dice la ley de altos cargos es pareja en análoga relación de afectividad. ¿Y qué es? Pues hay parejas que no viven ya juntas. Claro, es que es muy difícil definirlo. O sea, no vamos a mandar a los Mossos de Escuadra o a la Guardia Civil a la casa, ¿no? Es difícil, ¿no? Porque hay veces que efectivamente a lo mejor un amigo o una amiga que efectivamente según la ley a lo mejor no tiene ese patrimonio, no tiene esa limitación, pues da más conflicto de intereses. O a lo mejor cuando la ley dice pariente en 4º grado de afinidad, pues bueno, quiero decir, el problema de las leyes tiene una situación buena, es que te dicen muy claro qué es lo que se puede hacer y qué es lo que no se puede hacer. Entonces, eso evita arbitrariedades de parte de los funcionarios públicos que hacemos. Pero claro, otro problema es que la realidad es mucho más amplia y no se puede. Doncs si no hi ha cap altra paraula, no? Doncs crec que és hora de començar a dur a terme el tancament de la jornada. En primer lloc, voldria fer alguns agraïments, els agraïments a tots els assistents que heu pres aquest temps a les vostres agendes per ser aquí avui i interessar-vos per aquest tema i el que l'Oficina Antifrau volia debatre amb vosaltres. Volem aprofitar per encoratjar-vos aquelles informacions, aquelles debats, reflexions que avui s'han posat sobre la taula perquè mireu d'aplicar-los als vostres llocs de treball, aquells que sou electes locals, aquells que sou membres d'òrgans de control intern, aquells que sou persones que participeu de processos reguladors, tant de bo pugueu aplicar-ho al vostre dia a dia i fins i tot compartir-ho amb els vostres companys. També permeteu fer els agraïments als ponents en aquesta taula rodona i també als ponents de les intervencions anteriors per prestar-se gairebé sense cap mena de dubte a venir a compartir la seva experiència amb nosaltres. També voldria agrair a la institució anfitriona, al Parlament i tot el personal al seu servei per haver fet possible la jornada d'avui i finalment permeteu-me que agraeixi als meus companys de l'Oficina Antifrau que han participat en l'elaboració i en l'organització d'aquesta jornada pel seu bon funcionament i la seva fluïdesa. I dit això, donaríem per closa la jornada alguns temes logístics últims i amb això sí que acabaríem. Recordin que aquells que no hagin deixat els receptors ara tenen oportunitat de tornar-los a la taula d'acreditacions i que tenien entre el material de les carpetes blaves uns qüestionaris de satisfacció on més enllà de les preguntes i valoracions numèriques agraïment totes aquelles valoracions qualitatives sobre allò que ha agradat, allò que pensem que podria ser millorable, temes futurs de jornades similars, etc. I si són tan amables de també deixar-ho en la taula d'acreditacions, doncs els hi agradarem moltíssim. Bona tarda i bona sort.